Bona nit a tothom. Benvinguts en aquesta conferència inaugural de les conferències de l'AUCER i que a la vegada és la conferència inaugural dels 15 anys de l'AUCER. Il·lustre alcalde de Puigcerdà, bona nit. Professor Calpena, bona nit. Autoritats, amigues i amics, gràcies per acompanyar-nos en aquesta nit freda, però que és d'hivern i és on toca en aquests moments, no? Ja sabeu que nosaltres com a associació d'alguna manera anem en termes climàtics d'un extrem a l'altre. Fem la universitat a l'estiu, les conferències les fem a la tardor, a la primavera, a l'hivern, o cursos durant tot l'any, no? I això portem fent-ho des de fa 15 anys. Moltes vegades ens pregunten com vareu començar. Va ser difícil els començaments, eh? Hi ha moltes anècdotes d'aquells primers 4 cursos, en vam suspendre 2, vam tenir només 19 alumnes, però a poc hem anat avançant i el difícil ara és poder-se mantenir després de 15 anys amb rigor i amb moltes ganes i idees renovades per poder portar una formació important, interessant al llarg de tot l'any a la comarca, no? I això és possible gràcies no només a l'ajuda de tots els companys i companyes que formen l'Associació Universitària de la Cerdanya, sinó també de les empreses i institucions que així ho fan possible, no? És per això que avui vull donar les gràcies de manera particular a l'Hotel del Prado, Argenta Patrimonios, que ja va siguent a poc el nostre sponsor de les conferències, a la Universitat Ramon Llull, que una vegada més ens ha facilitat el contacte amb el professor, en aquest cas amb el professor Calpena, i com no, a l'Ajuntament de Puigcerdà. Gràcies a tots per fer-ho possible i gràcies, alcalde, per acompanyar-nos aquesta nit i per acceptar fer el discurs inaugural dels 15 anys d'AUCER a Puigcerdà. Un any que comencem amb la conferència d'avui, que tindrà una graella de cursos a l'estiu prou renovada, divertida, m'atreveixo a dir que amb prou novetats perquè pugui arribar a molts alumnes, amb cursos més curts, amb cursos més llargs, amb cursos una mica, per què no dir-ho, per tot tipus de butxaques, no? Amb conferenciants, que avui comença el professor Calpena, però que aviat tindrem aquí el professor Mascollell, el conseller Mascollell. Després tindrem el jutge Santiago Vidal, que inaugurarà la setmana universitària a l'estiu. Tindrem a Gaspar Nández i altres que no ens acabem d'atrevir a dir-ho avui, els deixem una mica al tinter perquè són confirmacions que encara no ens han arribat, però que al llarg d'aquest curs us podrem anar fent, us anirem informant directament, no? Evidentment no faltaran, com sempre, les activitats culturals obertes a tothom, com la pujada al Niu d'Àguila a veure els estels a l'estiu, que ja anirem per la novena edició, o la Nit de les Arts, que aquest any serà el 17 de juliol, tornarem al llac, després d'haver estat un any al campanar, serà una mica la festa dels 15 anys de l'associació universitària i amb una proposta atrevida, atractiva, que esperem que no us pugueu perdre, no? Però al llarg de tots aquests anys, com sabeu, l'AUCER sempre hem intentat portar temes de màxima actualitat des d'un punt de vista neutral i objectiu. I aquesta premissa és la que ens va portar a decidir que fos el professor Calpena el que volguéssim que inaugurés avui. Perquè des de la història ens pogués explicar d'on veníem els catalans, d'on venim. I el resultat aquest d'on venim, on som, on estem, en aquest moment històric i important per Catalunya, no? Permeteu-me que us el presenti breument, aquí és el conferenciant d'aquesta nit, no? Primer que tot, gràcies per acceptar la convidada i que avui estigueu aquí amb nosaltres, si us hagueu escapat des de Barcelona, passar una estona amb nosaltres, no? Enric Calpena va ser una de les primeres, Enric Calpena i Uller, una de les primeres cares que tots vam veure a TV3 sobre l'any 83 en el Telenotícies Vespre, per exemple. Ha fet molta televisió, avui dirigeix Cronos en el canal 33, ha fet de presentador, de guionista, de director de diversos programes de divulgació històrica, com pot ser Odissees, Històries de Catalunya, Catalunya contra Napoleó. Ha fet i fa també molta ràdio. Actualment els diumenges el podem escoltar al programa En Guàrdia, a Catalunya Ràdio. Escriu a la revista Sapiens. És autor de llibres, entre els que podem destacar Guerra dels Catalans, amb Oriol Junqueras. Va treballar fa molts anys, però va treballar com a cap de premsa del Departament de Comerç i Consum de la Generalitat de Catalunya. Ha estat director de Relacions Internacionals de diverses productores. També ha dirigit la Comunicació Institucional de Blanquerna, on ara n'és professor a la Facultat de Comunicació. Ha rebut diversos premis, no només ell, sinó també els seus programes, com pot ser el Premi Òmnium, el millor programa de ràdio, Premi Ràdio d'Associació, Premi Ondes. Ell, com a professional, és llicenciat en Ciències de la Informació per la Universitat Autònoma de Barcelona i en Dret per la Universitat de Barcelona. S'ha dit d'ell que és una de les persones que de manera més planera és capaç d'explicar la història.
no en va, ha impartit moltes conferències a diferents universitats de tota la geografia. I avui tenim l'honor de tenir-lo aquí per fer la inauguració d'aquests 15 anys de l'Auzer, amb el següent títol: Per què els catalans celebrem una derrota? 300 anys de 1714. Professor Enric Calpena, gràcies i teniu la paraula. Moltes gràcies. En primer lloc, justificar aquest currículum. Si he fet tantes coses és perquè potser no han volgut que hi estigués molta estona fent-les, no? No els he convençut gaire de que la meva feina era positiva i per això deien millor el fem que faci una altra cosa, no? I que així el tenim a part. En primer lloc, bona nit, voldria agrair-los a tots vostès la seva presència aquí. Ja ho sé que això sempre es diu, però penso que és una gran veritat. Si molts de vostès segurs que s'han expressat en públic davant de molta gent o de poca gent en alguns altres moments, i la veritat és que quan veus que una sèrie de persones estan disposades a escoltar-te perquè tu els expliquis una sèrie de coses, et sents molt agraït, ho dic de debò i de sortida. I òbviament vull agrair als amics de l'Associació Universitària de la Cerdanya que celebren aquests 15 anys i que hagin tingut l'amabilitat de convidar-me, i òbviament a l'Ajuntament encarnat avui pel seu alcalde i per diversos regidors. No tots els països celebren festes nacionals o diades, com diem nosaltres aquí a Catalunya, la nostra celebració nacional, però la majoria sí. Tots els països intenten reservar algun moment, un dia o una setmana o alguna circumstància, que per raons diferents senten que és el moment de commemorar la pàtria o els valors patris, si és que això existeix. És un sentiment poc concret, de vegades, que fa que un ciutadà qualsevol se senti íntimament d'un lloc, molt més enllà del fet que hagi o no nascut en aquell indret determinat. França, tenim aquí al costat, té la festa nacional més coneguda del món, 14 de juliol, la presa de la Bastilla, de fet l'inici de la Revolució Francesa. Però què celebren els francesos exactament? Doncs celebren un dia en què va començar a canviar un món que fins aleshores era del tot immutable. No és casualitat que li diguin en aquest món l'ancien règime, el món antic, l'antic règim, no? Perquè tot semblava que mai s'havia de moure. El moviment que hi havia, els petits canvis eren de vestuari, eren la pols es movia d'un moble a l'altre, però no es movia res més. El 14 de juliol, per tant, representa que la vida pot canviar, que el món pot canviar. França neix per primer cop. Per primer cop neix una nova França, una França on el respecte als drets dels homes i sobretot dels ciutadans serà, o almenys així ho volen que sigui, una peça fonamental de la seva manera d'entendre el món. Per tant, és un dia de naixement. De fet, la majoria de països, quan commemoren aquesta festa nacional, commemoren de fet el naixement del seu país d'una manera o una altra. Alguns no, La nostra veïna Andorra o Irlanda commemoren el dia del seu sant patró, Sant Patrici o Meritxell, depèn. Però la data més òbvia és la de la independència. O també per commemorar el dia en què es va posar el primer pas real per aconseguir-la. Per exemple, el 4 de juliol dels Estats Units, la proclamació d'independència. És obvi que no hi ha independència als Estats Units fins que no acaba la guerra d'independència. Però, com la proclamació és un moment molt clau, ells celebren la festa aleshores. Costa Rica, el 15 de setembre, exactament, la data de proclamació de la independència, no pas la independència real. També pot ser el renaixement del país, com el cas d'Alemanya. Alemanya no tenia una festa nacional molt clara, l'anava variant, fins que van decidir que el 3 d'octubre, el dia de la reunificació, 3 d'octubre de 1990 va ser, el dia en què l'Alemanya, la República Federal d'Alemanya i la República Democràtica d'Alemanya es van ajuntar de nou, de fet no havien estat mai juntes com a tal, però van tornar a fer un sol país, aleshores es va decidir que aquell seria la jornada nacional. Per tant, són països nous, malgrat tot. Malgrat que Alemanya té una gran història, malgrat que els Estats Units té una gran història, són països que commemoren aquesta novetat, aquest començament. Anem a Catalunya. Per què coi, aleshores, nosaltres els catalans, en lloc de commemorar el dia de naixement de nosaltres com a país, no sé, el dia que, teòricament, encara que ens l'inventem, Guifré el Pelós es va infectar la ferida i va fer les quatre barres, o el dia en què Jaume I
va començar a conquerir Mallorca, o etc. Per què no commemorem això en lloc de commemorar una derrota tan dolorosa, a més, com la que representa la derrota de l'11 de setembre de 1714? Doncs perquè per nosaltres l'11 de setembre de 1714 representa un abans i un després com a nació. Aquest és el punt clau. Abans d'aquell dia, la nació catalana era una cosa, i a partir d'aquell dia, la nació catalana en va ser una altra de ben diferent. Aquesta, de tota manera, seria una explicació potser una mica massa simple i ens podria fer pensar que l'11 de setembre és una festa que pot ser reivindicada tant pels hereus d'aquella derrota com pels hereus dels guanyadors. I això, ja veurem per què, em sembla que ja ho intueixen, no pot ser mai d'aquesta manera. No pot ser una festa reivindicada pels dos costats. Anem a pams. Anem a poc, si els hi sembla, amb el seu permís els hi faré 5 cèntims de com va anar aquella guerra i de per què aquella guerra, que podria ser considerada com una més de les moltes que ha patit Catalunya, Catalunya ha estat un lloc on s'han patit moltíssimes guerres, doncs per què aquella guerra precisament, encara a hores d'ara, 300 anys després pràcticament, ha estat tan viva en l'imaginari dels catalans. Tan viva. És potser la guerra, juntament amb la guerra civil del 36, que tenim més present. I això que potser ens ha afectat més aquí, per exemple, les carlinades. Però la guerra de 1714 és una guerra que per nosaltres ens marca moltíssim. A finals del segle XVII, o sigui, abans de la guerra, principis del XVIII, Catalunya era una societat amb molts problemes. Feia uns 60 anys, pensin l'enormitat de la xifra, que amb molt poques interrupcions hi havia guerra constant a territori català. 60 anys combatent aquí, alguna petita treva, però 60 anys seguits. Normalment era una guerra entre la monarquia hispànica i el regne de França, però que es lluitava sovint sobre aquí, sobre territori català, i utilitzant els pocs recursos que donava l'economia catalana d'aquell moment. Els catalans no només la patien directament la guerra, sinó que hi estaven implicats militarment, de vegades a favor d'uns, de vegades a favor d'altres, i molt sovint amb catalans als dos costats, i per tant qualsevol d'aquestes guerres internacionals era també una mini guerra civil a Catalunya. Catalunya no només patia per això, que ja és molt patir, sinó que a més es trobava desficiada, desdibuixada, desconcertada. Catalunya era el cor central del regne de la corona d'Aragó, que comprenia més en aquell moment, a part d'Aragó, Catalunya, Aragó, València, les illes, Sicília i Nàpols, que de vegades s'oblida. Aquesta corona d'Aragó, fundada en el segle XII, era una mena de confederació d'estats, cadascuna amb les seves pròpies lleis, exèrcit, de vegades sí, de vegades no, policia, tribunals, etc., però sota un mateix monarca i amb algunes normes comunes. Per qüestions matrimonials, el rei de Castella i el rei d'Aragó havien acabat sent la mateixa persona. Una mica com passa ara amb la Commonwealth, on la reina Isabel és sens dubte la monarca de la Gran Bretanya, però també ho és entre altres països del Canadà i d'Austràlia, per exemple. La unió dinàstica entre Isabel de Castella i Ferran d'Aragó, de tota manera, havia tingut punts molt positius per tots dos monarques. Ferran era com Isabel castellà, això també s'ha de tenir en compte, era castellà de procedència. La seva família, els Trastàmara, era la família més rica de Castella en aquell moment, i els interessos dels Trastàmara estaven implicats en els dos regnes en major o menor mesura. Per tant, la política d'Aragó i la política de Castella interessava sempre a Ferran, que a més era el personatge més important dels Trastàmara en els dos països. Aragó era un gran regne, sens dubte, amb unes grans possessions, en el lloc millor que un monarca europeu de l'època podia somiar, que era el Mediterrani. Però Castella era molt més gran, tenia molta més població, era molt més rica, sobretot gràcies a la llana. I des de l'expansió per Amèrica, que tot just va començar en aquell moment, Castella encara es va tornar més poderosa, fins a arribar a ser el regne més fort de tot el món, que es diu aviat. Des del principi, Castella i Aragó van tenir lleis diferents, institucions diferents i bàsicament economies diferents. Òbviament estaven molt connectades i més des de la guerra del 1640, que la que coneixem habitualment com la Guerra dels Segadors, però que els historiadors li diuen la Guerra de Separació,
fixin-se en el detall, que havia estat clarament perduda pels catalans. No va quedar clar qui l'havia guanyat, si els francesos o els espanyols, però segur que va quedar clar qui l'havia perdut, que eren els catalans. Aquestes institucions i drets, a grans trets, implicaven que tant l'aristocràcia com la incipient burgesia catalana eren menys dependents de la voluntat del rei que no pas l'aristocràcia i la burgesia castellanes. O sigui que a Castella, quan el rei tossia, tots els súbdits havien de tossir. Mentre que a la Corona d'Aragó, quan el rei tossia, els súbdits cridaven al rei, el feien seure a una taula i li posaven les condicions per les quals ells també tossirien. Això és un detall molt important, perquè com és de preveure, la majoria de vegades els súbdits tossien, i tant, Déu-nos en guard, que fos d'una altra manera, no? Perquè eren molt més febles que els monarques. Però el que és segur és que els reis, a diferència de Castella, no podien fer a Catalunya ni a la resta de la Corona d'Aragó allò que els vingués de gust sense pactar-ho abans. I això empipava molt els reis, molt, amb tota la raó del món, si ens hi posem a la seva pell. Ja s'ho poden imaginar amb quin regne estaven més contents els reis. És clar, és que és lògic, tu ets rei de diversos regnes, en un tu dius A i tothom diu A, i en un altre dius A i et fan seure uns pesats que et convoquen, que has d'anar-hi tu personalment, en un lloc perdut, en un poble enmig del desert, normalment es feien... Les convocatòries de cors es feien pels monegres perquè era equidistant dels tres principals regnes de la corona. I és clar, vostès coneixen els monegres. Els monegres no és precisament Cancún, diguéssim, té moltes virtuts, però no és precisament un lloc de vacances. I enviaven allà el rei i el tenien discutint. Les reunions podien durar fàcilment un any i mig. El rei no hi era tota l'estona, òbviament, molt pesats. Els aristòcrates i els burgesos catalans es distingien per ser molt pesats, a totes les cròniques ho posen, molt pesats, molt. A més, els braços de les corts, els diversos estaments, sempre demanaven que tenia els mateixos drets que el rei, i per tant els millors allotjaments, el que primer arribava, primer se'ls quedava, i per tant el rei molt sovint tenia problemes d'allotjament. Evidentment no estava gens content amb els catalans, el rei. Però és que és clar, Castella era millor en tots els aspectes pel rei. Tenia les colònies americanes, que tot just començaven aleshores i després van seguir. Terres en què els súbdits de l'Aragó no podien explotar, perquè en definitiva es tractava això d'explotació. A més, era molta més gent, amb una indústria llanera i naval de primer ordre. Eren molt més disciplinats. En el combat no discutien. No discutien. I eren durs, eren bons soldats. La aristocràcia castellana posseïa moltes més terres que les que proporcionalment tenien els catalans, que estaven més dividits. I per tant els interessos de classe dels aristòcrates castellans eren més uniformes, es podia parlar més fàcilment que no els dels oligarques catalans. O sigui, que l'espectacle actual de divisió de la classe política catalana és nostre, és consustancial amb la nostra manera de ser. Sempre els catalans ens hem barallat amb nosaltres, preferiblement que barallar-se amb els altres. Ho trobem molt més divertit, ens fascina molt més discutir-nos i ficar-nos el dit a l'ull entre nosaltres que no a l'enemic. El conjunt de regnes i possessions d'aquells reis se'ls anomenava amb un nom que és una mica antiquat, però que funciona: monarquia hispànica. Però que realment... explica per què molt sovint, si vostès veuen algunes cadenes de televisió molt determinades, veuran que quan parlen del tema català, una de les qüestions que de tant en tant deixen anar és que hi ha un seguit de cronistes o fins i tot de reis catalans que sempre deien que eren espanyols, i és cert, i és cert. Jaume I, ell volia ser emperador d'Espanya, això ho deia. Però és que el concepte d'Espanya era com dir Europa, era com dir una zona, era com dir Mediterrani, era una zona determinada amb la qual se sentien còmodes. Per tant, el nom de monarquia hispànica era molt positiu, perquè eren hispans tant els aragonesos, o els de la Corona d'Aragó, com els castellans, com els navarresos, tots érem hispans. Doncs bé, la monarquia hispànica
també se la coneixia com les Espanyes, les diverses Espanyes. Doncs bé, el segle XVII, l'anterior, el 1614, va ser progressivament més i més desastrós per la monarquia hispànica. Després de Felip II, tot va anar de baixa. Es podria dir que hi havia un boom econòmic gràcies al plata d'Amèrica, però el profit no es quedava pas a Castella ni als regnes peninsulars. En Quevedo, que no ens estimava gaire, però que era un gran literat, va fer un verset que explicava això, els hi llegeixo. Nace en las Indias honrado, donde el mundo le acompaña, viene a morir en España y es en Génova enterrado. Referia als diners. Els hi torno a dir amb la clau aquesta. Nace en las Indias honrado, els diners, la plata, donde el mundo le acompaña, viene a morir en España y es en Génova, on hi havia tots els banquers, enterrado. O sigui, Castella era cada cop més rica i al mateix temps cada cop estava més endeutada amb els banquers genovesos. De fet, no només genovesos, també amb banquers alemanys i borgonyons, però és igual, els banquers ja sabem que no tenen gaire nacionalitat, no? La plata d'Amèrica només servia per fer més rics a uns quants i a pagar les enormes despeses que dels somnis imperials que tenien els Àustries. Des de Carles I, que era el net de Ferran el Catòlic, la foscor s'havia anat incrementant als regnes hispànics. L'humanista Erasme de Rotterdam va ser convidat a la cort de Carles I a Toledo i s'hi va negar. S'hi va negar amb una sentència demolidora en llatí. Non placet Hispania, no m'agrada Espanya. I per què no li agradava Espanya a Erasme de Rotterdam? Per la intransigència, això ho deia ella, la prepotència, la poca volada intel·lectual que especialment la cort destilava. I això que parlava de la cort de Carles I, una meravella de liberalitat i intel·lectualitat en comparació amb la del seu fill, Felip II. Al segle XVI i XVII veuran com aquests mals que s'apuntaven des de l'inici de la conquesta d'Amèrica s'aniran aprofundint. La monarquia hispànica estava malalta, molt malalta, i malalta d'un mal que havia de morir. I el regne d'Aragó, el principal, el més poderós territori dins de la Confederació, estava perdent pistonada, érem nosaltres. Catalunya veurà com les famílies aristocràtiques més importants fugen cap a la nova cort de Madrid, on emparentaran i es fondran amb les grans famílies castellanes. A més, mica en mica, el Mediterrani va perdent el pes que havia tingut. L'auge de l'imperi otomà frena el comerç del qual vivien molts catalans. Pensin que on es va celebrar més de la cristiandat, els dos llocs es va celebrar més de la cristiandat, la batalla de Lepanto, que és a mitjans del segle XVI, va ser a Venècia, òbviament perquè els tocava al costat, i a més els otomans sembla ser que anaven a invadir Venècia, no va estar mai clar, i a Catalunya. Aquí es va celebrar tedeums a tot arreu, alegria i festes populars, la batalla de Lepanto. Per què? Perquè el gran enemic dels catalans de l'època eren els pirates otomans. Per tant, imagineu-vos com estaven els nostres avantpassats. Hi ha una sensació a Catalunya durant el segle XVI de desgovern, d'abandó, subratllada a més, per acabar-ho d'adobar, per una llarga llista d'epidèmies de pestes que van malmetent l'economia i la societat catalanes. Catalunya, que és un país aliat i fidel aliat de Castella dins del projecte de la monarquia hispànica, cada cop està sent més perifèrica. Una monarquia en què la cort històricament s'havia anat movent, la cort no s'havia assentat a cap lloc, sinó que seguia el rei, ara s'ha assentat al centre, s'ha assentat a Castella. Cada cop més, el mirall amb el qual s'han de mirar tots els regnes d'aquella monarquia és Castella. Això està canviant, ja no és el mateix, ja no és com era. Per acabar-ho d'adobar, el regne que més suposa l'hegemonia hispànica de l'època és França, que és el veí del nord, diguéssim, el tenim aquí al costat. El Principat cada cop està més trinxat entre les lluites dels dos grans veïns, del veí aliat, Castella i el que representa la monarquia hispànica, que cada cop és menys aliat i més dominador, i l'altre, el veí del nord, que segur que és enemic. La Guerra dels Segadors, a 1640 comença fins a 1652, encara que el Tractat dels Pirineus del 55, però la guerra pràcticament acaba el 52, serà el moment clau. Ja no pot ser. La Guerra dels Segadors, com vostès ja deuen saber,
esclata per l'afartament de la gent del país de tot el que ha passat, i l'afartament encara és més gran després d'un setge a Salses, al qual els catalans han perdut milers dels seus fills, milers. Les famílies catalanes han quedat destrossades per aquell setge de Salses, i resulta que encara se'ls retreu als catalans, que els diu que han sigut covards, i això encén molt a la gent, ja s'ho poden imaginar, eh? Doncs bé, després d'aquesta guerra dels segadors, després d'aquest trencament sentimental gairebé amb l'aliança amb Castella, les coses aniran a pitjor. Com els comentava, 60 anys seguits de guerres amb petits intervals. A finals del segle XVII, a finals d'aquell segle nefast, regna Carles II, un jove que, com també saben vostès, l'anomenaven l'encisat, perquè el seu posat era sempre d'aquell que li cau la bava mirant mosques. A més, literalment li passava això. Carles II, tothom ho veia clar, no duraria gaire. Era molt malaltís, era feble, patia el que ara diríem un retard profund. A més, ja es veia venir que no tindria cap fill, i es va intentar, se li va posar, per respecte, no els explicarem detalls que se li va posar perquè tingués fills, perquè és bastant de revista pornogràfica, però ni així, la cosa no va anar bé. Per tant, la monarquia hispànica anava a quedar-se sense hereu i clarament necessitava un. Es va començar a mirar l'arbre genealògic dels prínceps d'aleshores i es van trobar diversos candidats més o menys emparentats amb el rei per succeir-lo un cop morís. Els dos més destacats, n'hi havia molts, però els dos més destacats eren Felip d'Anjou, el nebot del rei Lluís XIV de França, i després l'arxiduc Carles, el fill segon de l'emperador Leopold I d'Àustria. Eren els més destacats no perquè tinguessin els drets principals, que déu-n'hi-do, sinó perquè tots dos estaven emparentats amb els dos grans poders d'Europa, a part de la monarquia hispànica, amb França i amb Àustria. Per tant, heretés qui heretés els regnes, segur que no agradaria als altres, i per tant, molt probablement, tal com se solucionaven les coses en aquella època, hi hauria guerra. Per tant, es van pensar que potser una figura neutral, ni austríac ni francesa, aniria bé. I van escollir l'hereu del regne de Baviera, una mica per sorpresa de tothom, que no feia por ni a uns ni a altres. Era molt pro-francès, però com el regne de Baviera estava pràcticament enganxat a Àustria, doncs deien aquest, no li passa res. Però precisament Josep Ferran, que es deia així el bavarès, va tenir la mala pensada de morir-se abans d'hora, mentre Carles II s'anava trobant més malament, o sigui que no vam solucionar res. El testament del pare de Carles II havia prohibit expressament que qualsevol Borbó, que ho era, Felip d'Anjou, Anjou és una branca de la família Borbó, però era Borbó, pogués heretar mai la corona hispànica, perquè no volia, amb bon criteri, que els dos regnes s'ajuntessin, perquè això provocaria, en definitiva, amb la feblesa que estava patint cada cop més la monarquia hispànica, provocaria pràcticament el control del país per part dels francesos. Però el cert és que la cort de Madrid, aquella gran grup d'aristòcrates que vivien al voltant del rei, va conspirar bàsicament per aconseguir que Carles II, que molt probablement no en tenia res, pobre, de tot allò que estava passant, proclamés hereu Felip, el francès. El fet que Felip fos escollit no va agradar, en general. No va agradar a Àustria, lògicament, però tampoc va agradar a Anglaterra, que de sobte veia com l'enemic continental, França, creixia desmesuradament. Tampoc no va agradar a Holanda, en guerra amb França, ni a Portugal, ni a Baviera, ni a moltíssims. A més, encara que la monarquia hispànica ja es podia dir en aquells moments que havia perdut l'hegemonia a Europa i per extensió del món, continuava disposant de molts territoris, dels més rics del continent, entre els quals hi havia Flandes, Milà i Nàpols, déu-n'hi-do. Però sobretot tenia el domini pràcticament intacte de tota Hispanoamèrica, la qual cosa convertia la monarquia hispànica en la primera potència colonial i en la primera potència en la producció de metalls preciosos. Aquell imperi tan immens era tan feble al mateix temps, era financerament insostenible i militarment indefensable. Tant és així que ja en vida de Carles II s'havien subscrit diversos tractats secrets o no tan secrets entre potències europees, especialment entre Anglaterra i França, per repartir-se als territoris de la monarquia hispànica, tant a Europa com a la resta del món.
quan es va conèixer el testament, tot això era abans de que es morís, eh? Quan es va conèixer el testament, tot aquest entramat que estava pensat per apoderar-se sense gaires guerres de les restes de l'antic imperi, deixant de banda els interessos o no de la monarquia hispànica i bàsicament de Castella, se'n van a Morris. Pels francesos era una oportunitat massa sucosa com per deixar-la passar, per dir no, no, no posarem a Felip d'Anjou, no, no, convenia molt, no? Si aconseguien que França i els territoris de la monarquia hispànica tinguessin una aliança absoluta, el poder dels Borbons s'aproparia a un concepte que els tractadistes polítics del segle XVII havíem teoritzat molt sovint, que era la monarquia universal, s'escrivia majúscules, la monarquia que de fet manava per sobre de tot el món. Jo sóc el rei del món, aquest era el concepte que es volia aconseguir. Òbviament per la resta de països importants, i molt en concret per Àustria i Anglaterra, això era un malson que per res del món podien permetre. Felip d'Anjou no podia ser per res del món rei d'Espanya. I a la Corona d'Aragó, aquesta és la vessant internacional. La Corona d'Aragó, amb una existència confederal cada cop més esvaïda, tampoc no li semblava bé el nou rei, però per raons força diferents. Els 60 anys de guerra entre França i els hispànics havien estat una prova molt dura pels catalans. Els catalans havien intentat utilitzar sovint un o altre contendent per intentar sobreviure al conflicte, però ara resulta que els dos grans enemics històrics, malgrat que un fos bàsicament aliat, es convertien en un munt de sol, i això no era gens bo per un poble tan petit com el nostre. Felip V, el nou rei, que era jove, deien que era fins i tot atractiu, sabia que la situació era precària. Per això va començar el seu regnat intentant calmar els catalans. De fet, es diu que no va ser ell, perquè ell s'han escrit fins i tot tesis doctorals que expliquen la malaltia, diguem-ho clarament, Felip V estava boig, però estava boig literalment, en termes psiquiàtrics. Era un malalt mental, un psicòpata, un psicòtic també. Una persona que estimava la crueltat per sobre de tot, espantava la gent que vivia al seu voltant, dormia, quan ja va guanyar la guerra molt més gran, absolutament ple de relíquies, si podia ser fresques, ja saben el que els vull dir, o sigui, desenterraven gent que semblava ser que havia mort amb santedat i agafaven un tros, per exemple el cap mig podrit, i li posaven al llit, perquè vegin quin personatge era, el Felip V, un personatge. El seu fill estava espantat, de fet gairebé van fer abdicar Felip V pel seu fill, i va, i el fill es mor i torna a governar, en fi, desastre això. Però era un personatge molt, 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 molt malalt, així ho vam rebre nosaltres, El seu oncle, en canvi, que era un personatge de primera divisió, Lluís XIV. Lluís XIV podia ser el que volguessin vostès. Un rei no acostuma a ser, o no està en els seus atributs, ser necessàriament una bona persona. Lluís XIV no ho era, clarament, però era molt llest, una persona intel·ligent. I va ser, sembla ser, qui va recomanar a Felip V que quan comencés a governar, sobretot, fos moderat. I sobretot, tenint en compte com estava la situació internacional, fos moderat amb Catalunya i indirectament amb Portugal, que acabava, relativament feia poc, s'acabava d'independitzar de la monarquia hispànica. Felip V li va fer cas, inicialment, va jurar els drets i llibertats de Catalunya, cosa que era un bon senyal. També va permetre, per exemple, la creació d'una mena de Tribunal Constitucional per Catalunya, que en teoria permetria governar el Principat amb més justícia, i la cirereta del pastís, un regal que els catalans va fascinar. Els catalans podrien per primer cop comerciar directament amb Amèrica. Eren uns grans avanços, sens dubte, però no van servir de res. L'actitud dels funcionaris del nou rei, funcionaris vinguts bàsicament de Castella, alguns francesos, alguns italians, però bàsicament castellans, i sobretot la tensa situació internacional va fer que tot acabés esclatant. A més, pels catalans, passar a ser aliats de França era un desastre, perquè representaven enemistar-se amb Anglaterra i Holanda, que eren els socis comercials de Catalunya, i els dos països en què els catalans s'emmirallaven, tant des del punt de vista econòmic, òbviament, però també des del punt de vista polític. La manera de governar-se el Principat cada cop tendia més a aquella república burgesa
d'Holanda o aquella monarquia burgesa parlamentària d'Anglaterra. I aquesta tendència era molt clara, molt diferent de la deriva que estava portant Castella i França, per exemple. Un dels enemics dels Borbons, Anglaterra, va veure l'oportunitat de segar-li l'herba als peus a l'enemic, d'acabar amb Felip i colpejar França, i per això va promoure signar un tractat internacional a Gènova, es va fer, pel qual es comprometia a ajudar Catalunya a mantenir els seus drets si donava suport al pretendent austríac, a Carles, que havia pres ja el nom de Carles III. La guerra de successió va esclatar tant dins de la península ibèrica com en altres àrees del món. Es diu que la guerra de successió va ser la primera guerra mundial de la història. No és estrictament cert, perquè la guerra dels 30 anys, que la guerra dels segadors és un episodi de la guerra dels 30 anys, de fet ja havia passat a diversos continents, bàsicament a Europa, però a diversos continents. Però de fet la que realment seria guerra mundial, la primera guerra pràcticament total, que es diu, va ser la guerra de successió. Es va lluitar a tot arreu. A Canadà, anglesos i francesos, amb aliances dels indis de la zona, batallaven. A Àsia, els portuguesos es tiraven canonades amb els francesos, etcètera, etcètera, etcètera. A tot arreu. A Àfrica, a tot arreu. Doncs bé, es va lluitar al Carib també, com els deixava, a la Índia, a tot arreu. A Espanya la majoria de castellans es van posar al costat de Felip V, mentre que la majoria de súbdits de la corona d'Aragó, no especialment Aragó, però sí els altres regnes, especialment els catalans, es van posar al costat de Carles III. Internacionalment la guerra està molt clar, la va perdre França i Espanya, l'Espanya de Felip V, claríssimament, Les tropes d'aquests aliades anaven sent derrotades per tot arreu. En canvi, a la península, i encara que hi va haver moments de tot, per exemple, els catalans, juntament, òbviament, amb les altres tropes aliades, van ocupar Madrid dues vegades. Es diu que en la segona vegada que van ocupar Madrid, els madrilenys no van fer gaire cas a les tropes aliades que els havien ocupat. Estava Carles III allà. I la primera nit van provocar aldarulls, no van respectar el toc de queda. Llavors li va acudir a Carles III, molt empipat, què podem fer? I va parlar amb un dels seus generals, diu, aquesta nit que surtin els catalans a patrullar. I sembla ser que no va haver-hi més merder a Madrid, a aquells carrers. També és normal que no ens estimin, de vegades, amb aquestes coses. Dins de la península, la situació dels austracistes, dels que seguien a Carles d'Àustria, cada cop era més precària. Ja des del principi de la guerra, 1707, a la batalla d'Almansa, els austracistes van anar sent derrotats i, a més, van anar aplicant una política que cada cop espantava més. A totes les guerres sempre hi ha crueltats, això és així, però el comportament de les tropes, especialment espanyoles i també franceses, encara que en menor mesura, primer a València i després, segons anaven penetrant al Principat de Catalunya, va ser extremadament cruel, a nivells com molt poques vegades s'havia arribat a veure. Cap al final de la guerra, cap a 1712, França, sobretot, i en menor mesura Felip V, van veure clar que havien perdut la guerra. No podien seguir. Tots els contendents dels dos costats estaven esgotats i gairebé no tenien motius ja de lluita. Carles ja no era el pretendent de la monarquia hispànica perquè havia estat coronat emperador d'Àustria. Valia molt més l'imperi d'Àustria que no pas el regne de la monarquia hispànica. França estava arruïnada, necessitava un respir. Doncs bé, a 1712, a la ciutat holandesa d'Utrecht, els països en guerra van signar un tractat que de fet reconeixia la victòria dels aliats a canvi de respectar el regnat de Felip V a Castella i Aragó. Els aliats donaven un cop que resultaria de fet mortal al cap de relativament pocs anys al gran imperi espanyol. França es podia recuperar de la destrucció econòmica que patia i Felip ja estava, podia dedicar-se a tancar aquella guerreta que li quedava a Catalunya. A Catalunya, ja us ho poden imaginar, com va arribar la notícia del tractat, va deixar glaçada la gent, amb un terror terrible i amb una pena tremenda, perquè la sensació de traïció va ser brutal. Pensin que els austríacs i els anglesos van arribar a un acord pel qual van lliurar totes les places fortes que podien als borbònics que arribaven.
i per tant la gent del país veia com de sobte arribaven tropes borbòniques que els havien estat matant fins 5 minuts abans, i els seus aliats els rebien, els hi feien festes, els hi donaven les claus de la fortalesa i se n'anaven. Devia ser tremendo. Això va passar gairebé tot el país, tret de Barcelona, Cardona i algun lloc més, perquè la reacció de la població ho va impedir en aquests casos, però en general va passar així a tot arreu. Els anglesos havien traït els catalans, claríssimament. Les tropes holandeses i austríaques se n'anaven, tot s'havia perdut. Quan els filipistes estiguessin del tot a Catalunya, la repressió s'entenia que seria terrible, com ja havia passat al País Valencià. Adeu a les llibertats, adeu a la sobirania. Catalunya el que no podia fer per res del món era rendir-se. No hi havia possibilitat. Rendir-se ja havia passat i havien matat a tothom que s'havia rendit. No es podia rendir, s'havia de resistir. A més, hi havia una raó que no era tan melodramàtica, era molt més pràctica. L'opinió pública britànica s'havia indignat per la traïció a Catalunya. La gent i l'opinió pública a la Gran Bretanya era molt important, especialment a Anglaterra. Si canviava el govern, cosa que podia passar, o el que era més probable, canviava el monarca britànic, estaven a punt de canviar, potser Anglaterra tornaria a la lluita i ajudaria Catalunya. Hi havia moltes ganes entre els anglesos. Resistir uns mesos podia ser la diferència entre sobreviure o morir. I així ho van fer els catalans. Van resistir d'una manera que va sorprendre tota Europa. Amb una gran organització militar i malgrat la gran desproporció de forces, van aguantar els atacs borbònics. Els van aguantar més malament que bé, però els van aguantar. Malgrat ser una resistència del tot desesperada, els catalans se n'anaven sortint. No estaven del tot sols, s'ha de dir. Entre els combatents contra els borbònics hi havia una mica de tot. Hi havia hongaresos, hi havia mallorquins, hi havia valencians, hi havia aragonesos i també hi havia francesos i castellans al costat dels catalans. Les raons per les quals estaven al costat dels catalans òbviament van ser molt diverses, des de diners, amor, però molts van estar aquí per defensa a la llibertat. Les primeres brigades internacionals de la llibertat es formen a Catalunya en 1712, 1713, 1714. Potser sona una mica romàntic parlar de defensa de les llibertats a principis del 18, però tantes vegades s'ha volgut dir, la guerra de successió també és una guerra dinàstica, però sí que es pot dir clarament que un dels dos bàndols no només lluitava per una dinastia, sinó que lluitava per la llibertat, i aquest clarament era el bàndol català. Catalunya en aquells moments havien pres decididament el mateix camí que uns anys abans hi havien recorregut anglesos i holandesos i que pocs anys després, relativament en termes històrics, emprendrien americans i francesos. Un camí on els nous burgesos, que es consideraven abans que súbdits ciutadans, eren els que controlaven les principals institucions sota el principi del pacte i la negociació. Evidentment, sens dubte, que molts d'aquells burgesos catalans, molts dels dirigents catalans de la guerra, formaven part de l'oligarquia més salvatge, segur. Però era una elit econòmica i social que anava molt més enllà de les elites castellanes i franceses d'aquell moment, perquè sabia que la prosperitat de la nació i d'ells mateixos passava per consolidar un nou pacte amb el monarca, o si el monarca no s'avenia, anar més enllà, anar a una república ciutadana. Per això els defensors de Barcelona, encara que majoritàriament catalans, formaven part d'un exèrcit multinacional. Tot això ja ho saben, no ho explicaré, no cal. Finalment els espanyols i els soldats francesos van aconseguir afermar el setge i van començar a doblegar la resistència de Barcelona. Les muralles haurien de resistir un temps als atacs, mentre que Catalunya feia uns esforços desesperats en el terreny diplomàtic per aconseguir que alguna de les potències internacionals tornés a la lluita. La resistència va ser heroica. Els morts per un costat i per un altre van ser milers. A principis de setembre de 1714, finalment, els esforços diplomàtics catalans van triomfar. Londres va enviar l'ordre a la seva flota de Menorca perquè anés a ajudar els catalans, anés a lliurar-los del setge que patien sota les tropes franco-espanyoles. Si la flota anglesa intervenia, molt probablement l'exèrcit franco-espanyol, pràcticament segur, s'hagués hagut de batre en retirada. Però l'ordre, ja ho saben, no va arribar a temps.
va arribar tard, va arribar 15 dies tard, va arribar a finals de setembre del 1714, va arribar l'ordre a la flota anglesa de Menorca, ja no hi havia res a fer. L'11 de setembre, el general francès Berwick, que de fet era anglès, que aquestes coses també són curioses a la vida, va ordenar l'atac final. Barcelona va quedar arrasada, destruïda i sense esperances. Els espanyols van entrar en terra conquerida i van actuar, encara que no els primers dies, perquè estaven controlats i frenats pels francesos, amb un ànim clar d'extermini. Les tropes espanyoles van aplicar un doble càstig a les poblacions que més s'hi havien resistit. Van aplicar el diezmo de Horca, o sigui, un de cada 10 homes més gran de 12 anys, sense escollir, era penjat. I a més, el diezmo de galera. Dels supervivents, un de cada 10 eren portats a galeres, on els supervivents sobrevivien com a màxim 3 anys. O sigui, un 20% dels homes més grans de 12 anys, de moltes poblacions catalanes, van patir el diezmo de Horca i el diezmo de galera. Va ser un genocidi, claríssimament. Les institucions van ser anul·lades. La llengua catalana va ser prohibida. Milers i milers de persones van ser assassinades, empresonades o condemnades a l'exili. Bona part dels dirigents catalans, entre ells potser el més admirable i el més sofert, el general Castellà Villarroel, van anar a presó, a unes presons sòrdides i terribles. Villarroel va ser alliberat a la Corunya, a la presó, al costat de la presó de la Corunya, on va morir 3 o 4 dies després de sortir de la presó, i el van alliberar només per evitar que morís dins de la presó. No el van alliberar per cap altra cosa. Durant el segle XVIII, la sensació d'horror, l'esgotament i l'aixafament van contribuir, diríem, que a dormir Catalunya. També és cert que molts catalans hi van contribuir entusiàsticament a fer que els seus compatriotes baixessin el cap davant de la justícia. Van ser col·laboracionistes, van ser botiflers. Però la veritat és que la guerra no va tornar a afectar el territori català fins al final d'aquell segle. I això era una situació tan nova a Catalunya que tot el país va respirar. L'aïllament amb respecte a Espanya va impulsar els catalans al comerç amb altres potències, especialment la Gran Bretanya, i això, entre d'altres raons, va ajudar a construir unes noves indústries. En la primera meitat del XIX, Catalunya s'havia convertit en una de les primeres regions industrials d'Europa. Una mica per miracle, una zona com Catalunya, que no tenia, ni té, matèries primeres de cap mena, o sigui que era un país sense recursos, s'havia convertit en una regió més o menys rica, dins d'un estat que no l'ajudava i que més aviat la mirava amb desconfiança i que quan podia fer-li mal, li feia. Aquest doble fet, de gran auge econòmic i de gran incomprensió espanyola, va tornar a alimentar l'ànsia de llibertat. Va néixer el catalanisme, un moviment que reivindicava Catalunya com un país diferent d'Espanya. El catalanisme no va ser i encara no és necessàriament independentista, però sí que reivindicava la restitució de bona part dels drets individuals i col·lectius dels catalans. Per raons culturals, sí, però també per raons econòmiques i de justícia social, més i més gent va buscar en el catalanisme una ideologia més o menys difusa que partia d'uns principis ben diferents dels que feien servir com a base en l'estat espanyol. Una major participació popular, un respecte per la indústria i el comerç, unes referències polítiques diferents. Era curiós, un moviment que havia nascut reivindicat un passat gloriós estava molt més abocat al futur que no pas l'imaginari espanyol, on es volien mantenir unes essències que suposadament venien d'un passat més o menys remot. Per la nació espanyola, la pèrdua de les colònies va ser un trauma que de sobte els va colpir. D'aquí a 4 hores, 4-5 hores aproximadament, farà exactament 299 anys un caporal català va morir en l'assalt nocturn que els espanyols van fer al portal de Sant Antoni de Barcelona. Que els deu exemple que perduri per sempre a la nostra memòria. Moltes gràcies. Gràcies, professor Calpena. Obrim un petit torn de preguntes. Tenim un micròfon sense fils allà al final.
algú serà el primer, no?, que voldrà fer una pregunta o alguna. Això passa, eh? Sempre és difícil sobre el 1714 fer preguntes, perquè és clar, dius, què pots preguntar sobre el tema? Però potser, si em permeten suggerir-los la pregunta que m'han de fer, és broma, un dels temes punyents és que, com saben vostès, hi ha molta gent, tant d'alguns partits polítics com no, en què afirmen que ni el nostre dia nacional no ha de ser l'11 de setembre, sinó, per exemple, el 23 d'abril o el dia de la Verge de Montserrat o algun altre dia. Ni els segadors hauria de ser el nostre himne. Seria molt millor el cant de la Senyera o el Rosa d'Abril, depèn de com tu ho interpretis. És perfectament respectable, això, evidentment. Que el dia de Sant Jordi, que ha sigut el patró històric de Catalunya, fos el dia nacional, no tindria res d'estrany. Que el cant de la Senyera, que és un cant positiu de fermament de la nostra bandera, fos l'himne, tampoc seria gens estrany. O que el Rosa d'Abril, també podria ser-ho perfectament. Altres himnes religiosos s'han convertit en himnes nacionals, per tant, no seria estrany. Però és evident que no tots, però que moltes d'aquestes persones que proposen aquests canvis no ho fan, diguéssim, d'una manera tan nítida com els estic explicant. Renunciar a la nostra Diada Nacional a l'11 de setembre és renunciar una mica a tot això que els he intentat explicar avui. Renunciar als segadors és també renegar d'això que els he explicat i per què estem aquí. Potser, no ho sabem, d'aquí uns anys puguem permetre'ns el luxe de que el dia de Sant Jordi i el cant de la Senyera sigui el nostre dia i el nostre himne, però penso que no és el moment ni molt menys. Però és defensable, al contrari. Tenim una pregunta aquí. El teu experiment ha obert foc. Sí, no és massa d'això, però bona nit. Volia preguntar-li si que és, fer futurologia o imaginari, no? Què seria avui Catalunya si els anglesos no haguessin fet tard? És molt difícil de dir a 300 anys de distància, òbviament. Això en història es diu o ucronia o contrafactual. I als historiadors no els agrada gaire, a mi sí, perquè com no ho soc, llavors aquestes coses sempre em permeto aquests luxes. Aviam, no sé què seríem ara. El que sí més o menys sé, o més o menys sospito, que podíem haver estat en aquell moment. La deriva era molt clara, molt probablement ens haguéssim convertit en una república. De fet, hi ha un moment històric que dura poques setmanes en què Catalunya és una república de facto, quan Pau Clarís, abans de morir enverinat per un agent secret castellà, per cert, proclama que trenca els lligams amb la monarquia hispànica 1641 i que llavors, mentrestant, es pensen què poden fer. En aquell moment Catalunya es converteix en una república. Després s'ha d'aliar i fer-se francesa, o sota sobirania francesa de Lluís XIII. Però Catalunya s'hagués convertit en una república, amb l'Holanda del Sud. De fet, és com se l'ha anomenat moltes vegades i amb els tractats del segle XVII es deia molt Holanda del Sud. La mateixa estructura econòmica abocada al comerç. Holanda és un país, en aquest sentit, molt similar a Catalunya en moltes coses. És un país molt pobre, Holanda, ja sé que sona molt estrany. No té matèries primeres, tampoc, Holanda. Té turba, que ja em diràs. No té res. Les fonts d'energia que tenen són misèrrimes. S'han hagut d'inventar treure energia del vent. Igual que nosaltres vam fer una sèrie de preses a rius tan ridículs com el Cardener o el Llobregat en comparació al Roine o qualsevol altre, no? Per això ens assemblem molt i la deriva probablement hagués anat per aquí. Ens haguéssim convertit en una república que hagués de saber com hagués acabat. Una altra possibilitat és que Carles III hagués guanyat. A la batalla d'Almenar, Felip V cau amb una séquia i està a punt d'ofegar-se. Pensant com anaven vestits a l'època, les guerres, o sigui, que hi és amb una séquia i no t'aixecaves si no t'aixecaven. I Felip V està a punt de morir. Què hagués passat si Felip V, 1707,
1709, perdó, cau a la sèquia i deixa de beure vi per començar a beure molta aigua i es queda allà. Potser Carles III llavors hagués sigut el rei. Què hagués passat? Potser Catalunya hagués participat a la Primera Guerra Mundial, perquè seríem fills d'austríacs i, per tant, haguéssim estat en les potències centrals. Vés a saber, la història en aquest sentit és fascinant, però és molt difícil de dir. En tot cas, no haguéssim patit un seguit de coses que hem patit i no haguéssim fruit de moltes coses que ara fruïm, com per exemple estar aquí tots nosaltres junts. A l'esquerra. Hola, bona nit. Bona nit. Bé, jo el primer que voldria expressar és un desig que sigui aquest any, el 2013, l'últim que celebrem l'11 de setembre com a la Diada Nacional. Veig difícil, eh? Ja sabeu. Veig difícil. Que ara trigarem uns anys més. Que canviem de dia. No, jo volia fer una pregunta que no està ben bé directament relacionada amb el tema d'avui, però sempre he tingut curiositat per saber quan es comença a utilitzar el terme Catalunya, d'on ve i des de quan es té memòria de que ens anomenem Catalunya. La llegenda és que Otger Cataló, que és un ésser semimític, perquè sembla ser que s'inspira en un noble, no recordo el nom del noble real, del segle VII. D'aquest nom derivaria Catalunya. Òbviament és fals, això no se sap. No se sap molt bé. Se sospita que hi havia una mena d'aristòcrates, de nobles, d'homes d'armes, que s'encarregaven de cuidar els castells. Aquests homes se'ls deien a l'alta mitjana castlans. Del castran segur que ve Castella, però probablement també ve Catalunya. No és segur, en principi sembla que aquesta és la deriva. De fet, és curiós que s'assemblin tant, no?, els dos noms de Castella i Catalunya tan a prop, no? Probablement és perquè aquesta estructura és prefeudal, això. Bàsicament devia ser molt, molt clar. Els castlans eren homes d'armes molt importants. Catalunya tenia moltíssims castells, és probable que vingui d'aquí, és probable, però no se sap del tot segur. Coromines diu això, però vés a saber. La llegenda d'Otger Cataló segur que no és certa, eh? Sí. Què té la societat catalana? Una societat que ha estat vençuda, que ha estat diezmada, que ha estat conquerida i ressorgeix. Què té amb aquell temps per tirar endavant? Són molt particulars, eh? Ara, clar, això de vegades és bo i de vegades és dolent, no ens enganyarem, perquè els catalans, en termes històrics, sí que tenim molts punts de connexió amb molts altres països del món que han patit coses més o menys similars, però la solució, no és una solució, la via que nosaltres hem utilitzat per anar-nos en sortint no és ni molt menys l'habitual. O sigui, això sí que és un fenomen realment estrany. No sé què tenim, però sí sé que tenim diverses característiques que ens han fet particulars al llarg de la història. Per exemple, la divisió de la classe dominant. Això és una tradició històrica molt dolenta i que continuem patint. O sigui, en els moments més dramàtics de la nostra història, la classe dominant està dividida. Hi ha moments en què hi ha una certa fusió perquè tampoc hi ha més remei, però per exemple en 1714 hi ha part de l'oligarquia catalana tancada a Barcelona que utilitza, està portant des de Mallorca de contraband matèries primeres que reserva per entrar-les a la ciutat quan els preus siguin més alts, els mateixos que estan dins, i aquests són catalans defensant-se, eh? Esclar, aquest tipus de coses, això és una característica històrica que sempre pesa. De fet, la situació actual és de les millors de falta de divisió, em refereixo a la situació que hi ha en el Parlament, en comparació amb altres de la història. El fet de que les dues forces majoritàries estiguin més o menys d'acord o tinguin un acord respecte a uns punts tan importants com els que s'estan discutint ara, déu-n'hi-do, i que hi hagi una força no tan majoritària
però que hi dona un suport en alguns aspectes claus, és increïble, és un, devem estar molt malament, perquè realment estem tan units allò últimament. Nosaltres també hem tingut molta sort amb alguns enemics que ens han tocat. O sigui, quan els enemics han sigut els francesos, vostès els coneixen millor que jo, diguéssim, ja saben que a Catalunya Nord la situació no és la mateixa que al Principat, i no és casualitat, la política francesa ha sigut, en aquest sentit, una política molt més intensa de francesització del territori. Hi ha un fet molt determinant que em sembla que explica molt bé aquest tipus de coses. No és un fenomen que només es produeix a França, es produeix a altres països del món. Durant la Primera Guerra Mundial, els regiments francesos reclutats als països amb llengua pròpia, Bretanya, Còrsega, algunes parts de Picardia i Catalunya, són els regiments que tenen més baixes, més morts. Per què? Perquè els francesos els envien per davant a la guerra. I quan això se'ls va preguntar, quan se li va preguntar al general Jofre, català per cert, va dir és que no entenien bé les ordres, per això anaven per davant. Clar, després de la Primera Guerra Mundial el català cau brutalment a la Catalunya Nord. Per què? Perquè tota una generació queda arrasada. Doncs bé, els nostres veïns espanyols, malgrat ho han intentat, això no ho han sabut fer, diguéssim, no han tingut força. Precisament la ràbia que han tingut en moltes coses de no posar-nos era increïble. Per què hi ha industrialització a Catalunya? Gràcies a Espanya. Per què gràcies a Espanya? Perquè com no hi havia carreteres, perquè no volien construir carreteres, perquè els nostres productes no arribessin, què van fer els catalans? I què van fer els anglesos, que eren llestos? Van dir, home, aquells bojos de Catalunya, si els hi portem carbó, ho compraran. Perquè clar, com el carbó que tenen a Espanya és tan car, perquè no tenen carreteres i això, els hi portem nosaltres en vaixell i surt més barat. Gràcies a això tenim industrialització, perquè ells ens van portar carbó, ens van portar abans, ens havien portat... Per què Catalunya es menja bacallà? Vostès, no sé si són aficionats a la pesca, quants bacallans hi ha al Mediterrani? Una cosa és l'expressió de dir, quin bacallà aquell noi? No, bacallans de menjar. No n'hi ha. Per què a Catalunya és el país del món on hi ha més receptes de bacallà? Perquè nosaltres menjàvem la proteïna més cutre i barata que hi havia en el mercat, que era el bacallà, i que ens la portaven els anglesos. Nosaltres els donàvem aiguardent, ells ens portaven roba barata i mal feta i bacallà, que era proteïna tirada. I què vam fer nosaltres? Doncs vam començar a empescar-nos. Ostres, aquests venen cada vegada, per això, doncs sap què? Ho imprimirem nosaltres, amb el sistema dels anglesos, indianes. I quan ho tinguem imprès, farem una altra cosa, farem el mateix que fan ells, els hi copiarem. Nosaltres enviàvem espies, nosaltres, els industrials catalans, enviaven espies per copiar màquines de vapor, i aquí els pirates anaven que volaven, La pirateria industrial era una cosa ben catalana. Sobreviure, això es diu sobreviure, i hem sobreviscut, encara estem aquí, 300 anys després, Déu-n'hi-do. Final de la sala. Bona nit. Bona nit. En un futur hipotètic d'un estat català, parlant ara de la Catalunya Nord, sí, de la Cerdanya, el Conflent, se podria negociar de tu a tu amb França o la Unió Europea? No ho sé. Sincerament, no ho sé. Primer, no està clar el futur, o sigui, sí que és hipotètic perquè són hipòtesis, no sabem què passarà. Això és una de les grans coses quan mires la història, clar, quan mires qualsevol fet històric dius que eren burros o que eren heroics o que... La gent quan vivia en el moment no sabia res del que passava. O sigui, quan acaba la guerra de successió, què passarà? La gent de 1715 no sabia què passaria a 1716 o 18. El 1717 torna a haver-hi guerra, vull dir que podia haver tornat a canviar. Passa el mateix amb el futur, encara més. Nosaltres no sabem què passarà. Nosaltres estem en un camí que quan d'aquí 30 anys mirem què és el que va passar en aquell principi del segle XXI, doncs direm, esclar, no van acabar sent independents per tal cosa i tal altra, està claríssim, es van equivocar i van fer no sé què.
van acabar tenint un pacte fiscal, clar, perquè això, van acabar sent independents perquè no sé què, però no ho sabem, nosaltres estem aquí enmig. Per tant, plantejar-se què pot passar amb una futura Catalunya independent amb les terres del nord ja se m'escapa. No ho sé quina... el que és segur és que en política internacional sempre es busca l'interès. Hi havia Palmerston, era un ministre d'Afers Estrangers britànic, liberal, que va dir una frase molt coneguda, va dir: Anglaterra no té amics permanents, té interessos permanents, que és una frase molt cínica però que és molt aplicable al que és la política internacional. En aquest sentit, França què tindria? Li interessa a França que hi hagi una Catalunya independent que pot ser mirall per unes terres que França considera pròpies, amb raó, sense, ja no hi entro, etc, etc? Jo crec que la resposta és que no li interessa. Per tant, França segur que no serà un aliat en, si és que és el camí per la sobirania catalana. I per tant, en cas de que hi hagués una sobirania del Principat de Catalunya, cosa en aquests moments també molt hipotètica, el que segur és que França ens miraria amb els ulls, com és lògic que ens miri històricament, perquè és normal. És que... sí, però estem dins de la Unió Europea. Sí, home, no vol dir que ens enviessin els Leopard, els tenen enviar a Mali, però ha canviat. I evidentment que França, malgrat no ens mires amb bons ulls, el que intentaria sobretot era fer negoci amb nosaltres, i el que intentaria en segon terme seria que passéssim a ser del seu entorn econòmic i que els negocis amb França fossin prioritaris i que canviéssim la nostra mirada cap al territori espanyol, que com a mercat és el més lògic que tenim, és lògic, diguéssim, no, els industrials, els serveis catalans, a quin és l'altre gran mercat que tenim? França, aquí al costat. Ara ja ens és igual, ara ja no. El mercat espanyol ja no tenim cap avantatge, si fos així. Quin seria l'altre? Doncs França. I França segur que això contribuiria. Ara, en termes estrictament polítics, intentaria frenar al màxim possible, potser... jo especulo, però... fa molts anys, fa bastants anys, devia ser el 2003-2004, amb l'Oriol Junqueras, que encara no li havia ordenat que fos secretari general d'Esquerra Republicana en aquella època, no, quan fèiem junts un programa de ràdio, abans fèiem l'Enguàrdia, vam fer un any, un que era d'ucronies, de què hagués passat sí o què passaria sí. I una d'aquestes, que es pot trobar penjat a internet, era què passaria si Catalunya esdevenia independent. Me'l vaig sentir no fa molt, i evidentment que no correspon exactament a el procés que estem vivint, però s'assembla molt, posa una mica dels nervis, s'assembla molt. I una de les coses que dèiem amb aquella reconstrucció hipotètica, el nostre interlocutor era el Vicenç Sanchís en aquell moment, era que en el tractat, en la Constitució catalana, de la República Catalana, una de les coses que havien imposat totes les potències era un afermament molt clar de les fronteres catalanes. Catalunya afirma que no té cap interès polític ni estratègic fora de les fronteres del tradicional Principat de Catalunya. Per què? Perquè aquesta seria una típica sortida lògica. O sigui, no deixaran les potències que Catalunya sigui independent si va dient que ara som independents, demà València també, ara ve Mallorca, l'Alguer que es vagi preparant, i Catalunya Nord òbviament també és nostre, i si molt m'apures Atenes i Neopàtrida. Vull dir que segur que ja és difícil arribar a ser independents, no ens hem d'enganyar, però si ho fóssim segur que les grans potències diuen: i vosaltres catalans tranquil·lets, ja teniu el vostre port Aventura i Puigcerdà, i escolta'm, ja està, ara ja tota la resta ja no toca. Per tant, i crec que hauríem d'empassar-nos això, però la realitat es mou sempre molt, Vull dir que si això passés, per molts tractats que hi haguessin, ja veuríem que passaria 20 o 30 anys després, ja ho veuríem, no ho sé. Bé, doncs, si no hi ha cap més pregunta, moltes gràcies, professor Calpena, i gràcies ara a vosaltres. Passarem la paraula a l'il·lustre alcalde de Sabadell, senyor Albert Piñeira, que li agrairem que faci el discurs inaugural dels 15 anys de l'AUCER. Gràcies, alcalde.
Moltíssimes gràcies a tots i bon vespre a tots els que ens acompanyeu, president de l'AUSTER, regidors i regidores de l'Ajuntament de Puigcerdà, professor Calpena, membres de l'Associació Universitària de Cerdanya, amigues i amics. Iniciem la celebració d'aquesta efemèride, una efemèride sempre és important, perquè celebrem 15 anys d'Universitat d'Estiu i 15 anys d'AUSER, d'Associació Universitària de Cerdanya. De fet, l'AUSER va començar una miqueta abans que la Universitat d'Estiu, però bé, posem-ho tot en el mateix sac, perquè en definitiva són dos conceptes, Universitat d'Estiu i Associació Universitària de Cerdanya, que estan intrínsecament lligats. I evidentment, quan celebrem una Universitat d'Estiu, la millor manera de fer-ho és precisament amb una conferència i amb una activitat formativa. 15 anys pels quals a través d'aquesta universitat han passat centenars d'alumnes, desenes de professors i també per descomptat tota aquesta gent que conformen aquest petit exèrcit de voluntaris que és l'Associació Universitària de Cerdanya. Si fem una mica de balanç, ja que avui parlàvem d'història, però en aquest cas es tracta de mirar la nostra història més recent i immediata, la que tots recordem, hem tingut cursos d'estiu amb aquesta doble vessant que a mi m'agrada destacar, que és molt característica de la Universitat d'Estiu Ramon Llull Puigcerdà, que és precisament el combinar cursos que es dediquen més a formar, si em permeteu l'expressió, l'intel·lecte, la raó, però també cursos que es dediquen, i això no és menor, no és menys important, a formar els sentits i a formar l'esperit. Hem tingut una universitat oberta a la vila i la universitat, que tradicionalment moltes vegades ha sigut un camp en certa manera tancat en si mateix i endogàmic, aquí a Puigcerdà hem tingut una universitat que ha obert les seves finestres per no tan encorsetada estrictament en l'àmbit de la comunitat universitària i que s'ha dirigit a la societat en general, amb conferències pel públic en general, no al marge de la comunitat universitària, com és el cas d'aquesta d'avui, o amb totes les activitats complementàries que tradicionalment ofereix la Universitat d'Estiu. Abans en parlava el president, posava l'exemple de la Nit dels Estels o la Nit d'Arts, que enguany retorna a l'Estany de Puigcerdà, que havia sigut el seu emplaçament original, i a més perquè en el mes en què se celebrarà la Universitat d'Estiu, en el campanar precisament, hi estarem fent obres, perquè hi farem, com ja sabeu tots vosaltres, la nova oficina de turisme de Puigcerdà i la recuperació de les restes de l'antiga església de Santa Maria. Ja que parlàvem precisament d'història en aquesta conferència, d'història en majúscules, d'història de país, nosaltres no aspirem a tant, però sí que almenys ens preocupem de que la nostra història local, la nostra història més immediata i més propera i més recent, perquè estem parlant d'encara no 100 anys, la puguem recuperar i la puguem llegar també en millors condicions a les generacions futures i que ens continuaran a nosaltres. Hem premiat també durant aquest any l'esforç, el talent i la constància a través del Premi AUSER, que premia el millor estudiant de batxillerat d'aquí de la nostra comarca, i d'uns anys ençà hem tingut Universitat d'Estiu tot l'any, encara que aquest nom moltes vegades sembla una paradoxa, perquè fer Universitat d'Estiu a la tardor, a l'hivern i a la primavera, però hem fet això, extendre el calendari al llarg de tot l'any. Ens hem adaptat també als temps, a les demandes i a les necessitats de la gent, hem canviat moltes vegades fins i tot el format de cursos, al costat del format de cursos tradicionals hem estat capaços d'oferir formats més petits o aquests tasks que vam iniciar l'any passat, o fins i tot allò que m'agrada també a mi molt de destacar, de cursos a la carta, perquè hi ha poques universitats i aquesta n'és una en què els alumnes moltes vegades puguin triar la seva temàtica. Us asseguro que si anem a qualsevol universitat estàndard, per descomptat que no es permet que els alumnes triïn la temàtica, però en aquí sí que passa. I això ha estat possible gràcies a un quartet que ha tirat endavant aquesta iniciativa: l'Associació Universitària de Cerdanya, l'Ajuntament de Puigcerdà, la Universitat Ramon Llull i Enginyeria i Arquitectura La Salle. I al marge d'aquest quartet que ha fet sonar la música principal d'aquests 15 anys d'història, hi ha hagut moltíssims col·laboradors i voluntaris al darrere en totes les activitats que s'han anat fent, o avui mateix els qui també els agraeixo que col·laborin, a Argenta Patrimonios i a l'Hotel del Prado. I fins i tot també, si m'ho permeteu, al marge de les activitats clàssiques de la universitat, de la formació, de la transferència de coneixement, hem estès aquesta col·laboració a altres àmbits com l'esport i hem estat capaços d'organitzar dos campionats d'Espanya universitaris en el marc de la Universitat Ramon Llull. En definitiva, hem aconseguit una cosa que no és fàcil, que és fer de la formació i de la universitat un lloc amable, amè i distès, on fins i tot s'han creat vincles i efectes personals, i sobretot això ha estat en detriment de la qualitat i del rigor que ha de tenir qualsevol
oferta formativa. Per tant, crec que legítimament és bo que, i que col·lectivament és bo que ens felicitem per aquests 15 anys i que vulguem fer un balanç positiu de tota aquesta etapa en què l'AUSER, com us deia, l'Ajuntament, la Ramon Llull i la Salle han concentrat aquí a Puigcerdà i a la nostra comarca bona part del que en podríem denominar l'oferta formativa que es fa al marge de l'oferta formativa obligatòria i reglada clàssica. I sobretot també, ja que estem de balanç i de petita història recent, sobretot un balanç positiu no ha de servir per caure en el cofoisme, perquè el cofoisme i el conformisme no porta res, sinó sobretot que ha de ser un incentiu i un estímul i sobretot també una exigència d'un plus de responsabilitat per continuar endavant amb la Universitat d'Estiu i amb totes aquestes activitats que organitzem al llarg de l'any. Per tant, un gràcies col·lectiu en primer lloc a tots els voluntaris que conformeu l'Associació Universitària de Cerdanya i per descomptat també al seu president, el Francesc, a tots vosaltres. Aquestes activitats es fan sobretot perquè la gent en pugui gaudir i les pugui aprofitar, per tant gràcies a tots els que participeu de manera regular com a comunitat universitària i a tothom que participeu en aquestes activitats complementàries i per descomptat també avui gràcies al professor i periodista Enric Alpena per aquesta magnífica conferència sobre la nostra història, en aquest cas no local sinó de país. De fet, ell ja ho ha explicat, la guerra de successió i la derrota de 1714, perquè va ser una derrota amb tots els ets i uts, no només va ser molt rellevant pel genocidi que es va portar a terme i tota la repressió posterior que es va produir, sinó sobretot perquè, com deia, va ser una derrota en tots els àmbits, en l'àmbit polític, en l'institucional, en l'econòmic, en el social, en el cultural, en el lingüístic i en tots els àmbits, en definitiva, que conformen una societat. De fet, parlar d'història és important perquè ens ajuda a entendre termes que, en funció dels temps i de les èpoques, hem anat utilitzant de manera indistinta, però que conformen una miqueta un mateix leitmotiv o una mateixa idea: catalanisme o catalanisme polític, nacionalisme o reivindicació nacionalista, fet diferencial, independentisme ara, que això traduït al castellà, en aquest sentit potser ells no han anat canviant el terme tan sovint com nosaltres, que sí que en funció del temps li hem dit d'una manera o d'una altra, sinó que potser si mirem els llibres d'història, els en castellà ho han resumit de manera més senzilla al llarg de tots els temps indistintament, i és el que sempre s'ha dit, el problema català. Les nacions normals doncs tenen diades nacionals normals, per tant commemoren fets com una declaració d'independència, la proclamació d'una constitució, o en el cas que posaves abans de França, doncs la presa de la Bastilla, per tot el que significava la Bastilla, perquè la Bastilla sobretot no era una presó convencional, sinó que era la que hi havia els presos d'alta alcúrnia i sobretot els presos polítics, i per tant el significat que tenia el prendre la Bastilla com a símbol de la caiguda de l'antic règim. Potser si fem el raonament a la inversa, les nacions no normals, doncs ens toca tenir diades nacionals també, diguem-ne, no normals. Però ho hem de fer així perquè està clar que no tenim, per exemple, una data com una Constitució o una independència que podem celebrar. Però també la història, quan parlem d'història, ens demostra que la història canvia, i si no que ens ho expliquen a nosaltres, aquí a l'Espanya, que som una terra petita però que hem canviat de mans 40 vegades. I a més, en els temps actuals, la història no només canvia, sinó que a més canvia encara molt més de pressa del que ho havia fet abans. Per tant, potser d'aquí uns anys hi haurà, no sé si d'aquí molts o d'aquí pocs, però potser d'aquí uns anys hi haurà una gent que formarà una associació que es dirà Associació Universitària de Cerdanya, hi haurà un alcalde o una alcaldessa, que no sabem qui serà, que també el convidaran, i segurament convidaran un periodista, un historiador, perquè vingui a fer una conferència que potser, ja que fèiem abans futurologia, es titularà "Per què els catalans celebraven una derrota". En qualsevol cas, la història ha fet que el nostre destí moltes vegades depengués dels interessos i de les aliances de les grans potències europees. Això ha estat així i amb la conferència d'avui en tenim exemples. I com deia el professor Calpena, evidentment que no sabrem quin serà el nostre futur immediat i la història que la nostra generació deixarà com a llegat. El que sí que potser sabem o ens podem plantejar de manera col·lectiva o podem aspirar és que al segle XXI cada societat legítimament ha de poder escriure la seva història i el seu futur, amb tots els condicionants que vulgueu, per descomptat, perquè de condicionants d'interessos de política internacional també n'hi ha, però al segle XXI
Les societats hem avançat i per descomptat tenim dret a escriure la nostra història i el nostre futur. La diferència entre aquella gent del segle XVII, segle XVIII i la societat actual és que la societat d'ara parlem amb normalitat d'història i ho fem en el marc d'una universitat, i en aquella època les universitats s'obrien o es tancaven en funció de la seva tendència o en funció de com explicaven la història. I en tenim exemples al 1714 amb el cas, per exemple, paradigmàtic de la Universitat de Cervera. Per tant, jo us convido, com deia, a que siguem capaços això, de que sigui la que sigui, siguem capaços d'escriure la nostra història, això quan parlem d'història de país, i a nivell local nosaltres escriurem la nostra petita història de recuperar el nostre patrimoni i les nostres arrels, i a nivell més recent també que puguem continuar per molts anys amb aquesta universitat d'estiu que ens ha donat molt, que estic convençut que ens continuarà donant molt, i que aquest marc de col·laboració que ens ha permès oferir formació, oferir transferència de coneixement, fer-ho amb qualitat i sobretot fer-ho de manera amena, continuï durant els propers anys. Moltíssimes gràcies a tots, i declarem formalment inaugurat els actes d'aquest 15è aniversari de la Universitat d'Estiu Ramon Llull Puigcerdà. Gràcies a tots.